Molt bona vesprada, senyores i senyors, des de l'estadi Luis Suñer Picó, on el Cibre Ràdio una setmana més va contar-los i cantar-los el que succeïsca en l'últim partit d'aquest any en l'estadi Blaugrana, ja que quedarà encara una jornada el pròxim dissabte, suposem, a Cullera, al camp de l'Aèria, per contar-los el partit entre la Unió Esportiva, el Cira, i l'Esporting Club Requena. Ja tenim així a la cabina de retransmissions del Cira Ràdio el nostre company Salva Rivera. Bona vesprada. Hola, molt bona vesprada, David. Una molt bona vesprada als oients del Cira Ràdio. I anem a passar ràpidament, David, a veure què és el que ha passat en esta jornada, perquè ja n'hi ha hagut alguns aconteciments, alguns partits avançats en esta jornada importantíssima. Recordem, importantíssima per a la Unió Esportiva Alzira, pues una victòria tornaria a situar el conjunt blaugrana entre eixos conjunts de la part alta, on es podíem estar optant a estar més proper d'eixos quatre llocs que ens possibiliten l'ascens o la lligueta d'ascens a la segona B, vaig a dir-ho. I això ens ho va contar el nostre company Sergi Rossell, que també el tenim ahí amb l'equip al bon recaudo, però a peu de camp. Sí, per ara no plou, David. Molt bona esperada a tots dos, també a tots els oients del Cira Ràdio. I bé, el Benigànim ha perdut 0-1 contra el Xou Espanyol, el Ribarroig ha empatat a 0 contra l'Ontinyent, un dels el segon classificat. I ara, en este dia de diumenge, se van a disputar la resta dels encontres entre el Villarreal i l'Oriola, entre l'Utiel i el Castelló. Estos partits han començat a les 4 i mitja, el Crevillento Revella a les 5 i quart, i estos tots, ara que vaig a dir a continuació, a les 5. A la mateixa hora que es va disputar este Unió Esportiva Alcira Requena. És el Torre Llevant, Atlètic Llevant, Saguntí a 0, la Nucía Cullera i Novelda Paterna. Molt bé, i en el grup tercer de la regional preferent? Ara te ho dic un moment, que es fa un poc de vent i s'envolen els papers. El Xinet 2, Atlètic al Xinet 0, Txella 3, Llosa 0, Canalense 3, Massanassa 2, Catarroja 1, Denia 3, PU, Portuarios 2 i Tavernes 1, Xàbia 3. Però hi ha que dir també, per a completar marcadors, que el juvenil de la Unió Esportiva Alzira ahir, en el seu enfrontament davant del tercer classificat, el Xeste, li guanyà per 3-0 en un partit de total superioritat per part dels homes de Xesco. Han recuperat ja eixe mal resultat que tragueren en el seu desplaçament a València, i ara ja tornen a estar en les millors condicions, perquè a més oferint un molt bon en contra. El juvenil veig, has començat el partit a les 4 de la vesprada, a Bunyol, crec que anava, sí, estic parlant de memòria, però això. I altres resultats que no han sigut ja tan bons, doncs hi ha que dir que el cadet autonòmic va perdre ahir en el seu desplaçament a València. Contra el segon. Contra el València Club de Futbol, per 1-0, però tinc que dir que la imatge de l'equip, sobretot la segona part, va ser molt interessant, una imatge molt interessant. L'infantil autonòmic va perdre per 6-0, un partit de tenis, el que s'arrearen, i el cadet B, torno a dir-ho, que estic parlant de memòria, guanyar per 2-1 al Portuaris, i l'infantil B empatar un gol també davant del Portuaris. Molt bé, doncs anem amb este partit. El Cira Requena, que s'ha jugat un total de 12 ocasions en terreny blaugrana, amb 7 victòries de la Unió Esportiva el Cira, 4 empats, una sola derrota, la patida fa ara ja 8 temporades, en què es va perdre per 1-2. 25 gols ha marcat la UD7 en contra. El partit el dirigís Ignacio Gamón Cánovas, que ha dirigit a la Unió Esportiva Alcira en 3 ocasions, amb 2 victòries blaugranes, 2-0 davant el Novelda la temporada passada i 2-5 a Villarreal, i esta temporada va dirigir el Villarreal C1 Alcira 0. També contar-los d'este Requena, que va guanyar l'últim en contra, més a més amb 2 gols de l'alcireny Edgar Martí, que serviren per a remuntar-li a la Nucía, i que venia d'una ratxa de 6 partits consecutius en què havia aconseguit 3 empats i 3 derrotes. Ha eixit momentàniament de la zona de descens. Ara mateix està classificat en la posició on ara ha caigut. En vista victòria del jove espanyol, estaria en posició de descens amb 18 punts, fruit de 4 victòries, 6 empats, 7 derrotes, 16 gols a favor, 22 en contra. I en el terreny de xoc, els dos conjunts que estan formats per Salva. En la porta, bueno, ens comencem en l'alineació de l'Sporting Club de Requena. Català en la porteria, en el 2 Rue, en el 3 Gonzalvo, en el 4 Nico, el capità, en el 5 Edgar, el jugador d'Alzira, en el 6 Carrasco, en el 7 Ubac, en el 8 Xavi, en el 9 Abarca, en el 10 Alberto i en el 11 Mario. Per a substitucions, en el 12 Juanjo, en el 13 el porter suplent David, en el 14 Jonathan,
En el 15, Pablo del Mingo. I en el 16, Jordi, el tècnic Luis Escudero. Per part de la Unió Esportiva Alzira, la porteria estarà Vicente Flora. Al lateral dret, Quique. Al lateral esquerre anirà Josep Victòria. Els centrals seran Joan i Eder. Palomares i Duco formaran el doble eixe pivot per davant de la defensa. I a partir d'ahir, pues ja sabem vostès si són moviments de que n'hi ha. Ufarte deu d'anar per la dreta, Álvaro per l'esquerre. Brian actuarà en punta i David López en la mitja punta. Per a substitucions està Diego, està el porter suplent Vicent Dols, Luis García, Gabri i Mallol. Jornada que, com a curiositat, hi ha que dir que no ha tingut que agarrar ningú jugador del juvenil, perquè, bueno, pues, finalment Gabri i Mallol han pogut entrar en la convocatòria, encara que no poden entrar en l'11 inicial, lògicament. Així és, ja estan els dos equips fent-se ahí les seues respectives fotos. Joan Onrubia esperant el capità Nico, el capità del Sporting Club Requena, i el Gana, que una setmana més està en l'alineació titular, com ho va ser durant tota la temporada passada o la mitja temporada que va estar. El capità és Edgar, me ho va dir ahir que anava a ser el capità. Ah, val, és que me ho va dir ahir, així marca que és Nico. Correcte, és que em semblava ell, però clar, al veure el 4 serà molt semblant. Ens alegrem moltíssim. En el partit del juvenil, que estava contemplant-lo ell allí, em va dir demà vaig a ser el capità de l'equip. I jo per això, quan t'he vist així l'alineació, que era Nico, m'he estranyat un poquet, però ara el veiem ahir que està seguint ell el capità. Salva. Bueno, va a guardar-se un minut de silenci. Toca que torne, eh? La temporada que ve hauria de ser un dels centrals de la Unió Esportiva Alzira, sens dubte. Jo crec que sí. Però bueno, això ja són qüestions tècniques i ahir ja no mos toca entrar, però vamos, personalment, i crec que com a jugador li mereix un puesto en la Unió Esportiva Alzira. Hi ha que dir que va a guardar-se un minut de silenci. Perdón, Emilio la Junta Vela. Sí, señor, y estarán en Fisa, Iván, ¿eh? Per cert, crec que estan convidats per a que estiguen en la llotja d'autoritat veient el partit. Malauradament es va deixar la setmana passada i dilluns va ser el seu soterrari. Ahí estan els dos equips formats en el cercle central. Comença este minut de silenci per don Emilio la Junta Vela, jugador de la Unió Esportiva Alzira en la segona meitat dels anys 50 i principis dels 60, i després secretari tècnic durant moltíssimes temporades del conjunt blaugrana. Bé, doncs ja ha finalitzat este minut de silenci. Recordem que avui Juan Encanet i Xavi Candel debuten com a entrenadors en la Unió Esportiva Alzira, així, en el Súñer Picó, ja que començaren la setmana passada, i hem pogut estar parlant amb Miguel Carrasco Júnior abans que començara l'encontre, i mos ha dit que sí, li havíem plantejat el que es quedara i estiguera ahí treballant, però que dos parella, tres multitud. Comença l'encontre. Dime, Sergi. Que ja arriben els primers gols de la vesprada. El Castelló s'ha avançat contra l'Utiel i aquest partit que s'està disputant des de les 4 i mitja, Utiel 0, Castelló 1. I he de dir-te dos finals de la regió preferent que s'han jugat a les 12, el Sueca 1, Taverne, HMSI 0 i Recambios Colón 1, Canal Sur. L'únic partit que s'està disputant ara mateixa, que acaba de començar fa uns instants, és el Contestano Gandia, que va 0-0. Bueno, pues así ya ha arrancat l'encontre, estem en els primers instants de l'Alzira situat en defensa a l'altura de la zona de la cabina del Gira Ràdio, i el baló de nou que és per al conjunt blaugrana a l'altura de la banqueta on es troba Juan Encanet. Per cert, Salva, ja s'han encès els llums, perquè la foscor de la negror dels núvols és prou significant. De totes les maneres, ja per a que la gent ho sàpia, la previsió de pluja és xicoteta, no és massa gran. Hauran algunes gotes, era lo previsible, però no que caiguera molta aigua. Ahí està Joan del Requena, en este cas permís del seu jugador Alberto, que retrasa per a que la llave de la Munti li caiga directament a Barca, que desplaça el baló en llarg, i és el cap en este cas del jugador Quique el que la deixa, però cuidado en el xut directe a porteria. El rechaz li havia caigut a un dels homes que ocupa ahí el mig centre
del conjunt visitant, Carrasco, que xuta directament a porteria i el valor s'ha perdut per darrere de la porta de Fesa per Vicente Flor. Un Vicente Flor que torna a eixa indumentària d'ell de gris i negre, un pantaló i calces negres i eixa de suèter gris. Anem a veure si també l'Alzira recupera la senda de la victòria. Quina línia planta ahir el Requena, Sí, és d'aquesta jugada en la que es col·loquen tots a un costat. Cuidado que hi va el baló per l'Alzira. En atac és David López. S'havia tallat la connexió mentre juga als 5 minuts de joc l'Sporting Club Requena. Eixit per banda esquerra, pujant a la banda Gozalvo, volia fer la passada amb Alberto, ara el retruc li arriba un jugador del Requena, encara que Quique, com sempre, ahí habilidosa per a furtar els balons, li passa per a Ufarte, Ufarte fa la passada ahí a la mitja lluna, a veure si la punta, molt bé David López, molt bé, que cau, atenció, no va a veure penalti. Què és el que passa ahí, i se li trau a veure la targeta per a David López. No, és impossible que sigui targeta David López, és impossible, ja t'ho dic jo, perquè David López el que no pot fer és llevar-se de damunt la cama del defensa. O sigui, ahí falta en la frontal de l'àrea. O penalti, No sé si és falta o penalti. Groga. Sí, penal, vaja. No, jo creia que era dins, Bueno, pues si és penal, el primer penal a favor de l'Alzira en l'actual temporada, Vaja, ja seria notícia. No, jo crec que l'altre fora, l'altre fora. L'altre fora, l'altre fora. La targeta per a Nico. Sí, era el que més moño té. Des del central. Ara sí que se me sent, d'acord.
Molt bé. Bueno, pues ahí va esa falta. Está David López acaronante el balón. Una falta complicada. Siempre de llançar, porque está ahí apegadeta prácticamente a la línea del área gran. Un jugador que le pegue fuerte al costado de la barrera, conforme está el terreno de joc y en la velocidad que hizo el balón ras, al porter le complica barbaridad. Y ahora está plovendo. Bueno, pues ahí yo creo que va a ser David López. También está Juanjo Duco ahí preparado en la caña, pero ahí va David López que le iba a pegar suave. ¡Gol! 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 Acaronaba el balón en frente, posaba en el terreno de joc y después tres pases y una otra caricia, la que le iba a pegar porque la rosca nada inevitablemente al Sky, conseguint el primer gol per a la Unió Esportiva Alcira. 7 minuts, Alcira 1, David López, Requena 0. Bueno, es el dubte que tenía entre si era penal o no era penal, si lo había señalado Dins o no lo había señalado Dins, la tarjeta grava que le había costado a Nico. Y lo que ha sido mejor es el lanzamiento impecable de falta de David López. La pilota en una caricia, rosca interior en la cama derecha, el balón perdal de la barrera claramente, introduirse prácticamente por el escaire a esquerre de la puerta, defensa per Català, que le dona la primera ventaja en el marcador al conjunt blaugrana, cosa que es algo que comienza a ser habitual, ¿no?, para la Unión Esportiva Alcira, que vaya avanzando en el marcador en el seu terreno de joc. Así, Nick, así David, o fa golazos o no fa. Sí, no, el gol es espectacular, ¿eh? O sea, la tarjeta creo que ha sigut per a Rube, ¿eh? Perdona, estamos aquí apuntando a Nico, pero yo creo que la tarjeta ha sigut per a Rube. ¿Cómo le ha pegado, Salva? ¿Cómo le ha pegado al balón? Y ha anat on tenía que anar. Sí, ha sigut espectacular. Rube, que la fica ara dins de l'àrea, la trau ja Palomares. En segon instància, David López, ara li cau el balón a Palo, a Victoria, que trau la pilota fora de banda, i de nou va ser el jugador que cree que té la targeta groga, Rube, que va traure i que se torna a ficar ahí dins de l'àrea. Pregunta a Sergi allí en la banqueta del Requena, a veure aquí ha sigut exactament, mentre és Ceder el que tracta d'anar-se'n. Ahí en falta la parada en la davantera del Requena, per molt que es queixi, això no ha sigut anar muscle a muscle. No, l'ha ficat en força. Jo, aquest tipus de jugadors són dos permisos. Mira on estan els pocs aficionats que han vingut de Requena, s'han ficat per així baix de nosaltres, que crec que si no plou van a tornar-se per allí darrere la graderia, on no n'hi ha pràcticament quasi ningú. Ahí está David López. Ahí está David López en la posició de mitja punta. Borrell fa la passa, la llàstima ahí perquè l'ha tallat Brian. La passada que anava cap a Álvaro, qui busca el valor per eixit, per línia de banda, i a més va ser favorable al Requena, la directiva preveient que poguera ploure més, com ho ha fet al voltant de les 3 i mitja. Ja havia anunciat que es permetria als aficionats de general pujar a la tribuna, el que allí està, la gent blaugrana, David, que no poden resistir, han d'estar ahí darrere de la porteria. Digues, Sergi. El jugador número 2 del Requena. El número 2, si és que Salva té una vista i una intuïció que això no està parlant. Bueno, pues ahí es que así estaba. Exagerat. Tenien més netetes i el vidre, però ara ja amb la condensació es fa complicat. Bueno, pues ahí va, traient de banda la Unió Esportiva Alcira. Per la part dreta va ser Quique Soler el que la posa en joc. Als 10 minuts guanya la Unió Esportiva Alcira des de fa 3 amb un golaç de David López. Ahí en la línea de fons, prácticamente en el córner, rebucha el Requena, todo y que recupera la Unión Esportiva Alcira por la derecha. Ahí va Quique Soler, línea de fons, va a hacer la centrada. Ahí rebucha de nuevo la defensa permitida de Rue, la trau también el seu compañero Carrasco. Y el balón que va en llarga al de anar a les mans de Vicente Flor, efectivamente, que atrapa la esférica y demana al seus companys que se'n vagin cap amunt, posa baló a terra. I a veure, balonada llarga, ahí buscant el cap d'Álvaro. Arriba a tocar, ara el baló per a Duco, no, la trau Alberto, la baixa Palo, Eder. Ara és Joan Onrubia, el capità de la Unió Esportiva Alcira, a la dreta per a Quique Soler. Este tira per a Ufarte, no arriba
al seu destí i ara va ser Palomares el que la controla. Bona la passada buscant ahí la posició d'Álvaro i s'assenyala la falta favorable a la Unió Esportiva Alcira. No, el partit del conjunt blaugrana, com sempre, arranca positivament, no? O sigui que una jugada, una bona combinació que ja se ve a vindre el gol de David López, però ha vingut després de la falta. Mira, mira, ja està Joan ficant la pilota ràpidament, ha vist la posició avançada del porter català i ja llança directe. 11, quasi 12 minuts d'esta primera part, de moment guanya la Unió Esportiva Alcira per un gol a 0 gràcies a aquest golàs, com sempre el meu company David Jordà, que és que és cert, o sigui, David López que fa un autèntic golàs o no és capaç de marcar, eh? Salva. Ay, sí, sí, digues, marca Crivien davant del Torrevella, però ràpidament empata el Torrevella, així que Crivien tu, Torrevella 1. Ahí n'hi ha rivalitat a Manta. Ahí està jugant la Unió Esportiva Alcira, és Brian, el que la baixa va a combinar la passada en Quique, però ahí no pot arribar. I el valor que va recuperar l'Eder de cap, la torna a ficar bona. Ballan ahí, intentava jugar en Ufarte. Finalment el valor que el despeja la defensa del conjunt del Requena. Torna a recuperar la dosira, cuidado que el valor li cau perfecte. Álvaro fa la passada de primeres, però se la lleva damunt Nico. Ara el valor li cau de nou ahí en el mig del camp a la dosira. El torna, el pareixia que el recuperava Eder, però finalment el recupera Duco, el de sempre. La deixa per Álvaro, Álvaro per l'esquerre. Ahí té la pressió del defensor del conjunt del Requena. Ja se'n va Álvaro, busca la velocitat, es creu a Rue, la tira fora de banda, banda favorable a la Unió Esportiva Alcira. Ahir em contava Toni Hernández, mentre veiem el partit de l'Alcira Futbol Sala, que per cert li va guanyar per 4-3 al València Futbol Sala, com la setmana passada li deia Fontana que no es posarà nerviós, que hi a disfrutar del partit, i que després li deia Duco, Duco, tu eres el veterano, tienes... i Duco és que té 20 anys. Cuidao, cuidao la velocitat ara. El jugador del Requena ahí en la lluita en Eder, Eder que el cobrix, abarca que intenta quedar-se la pilota, finalment la toca Eder, la tira fora de banda i el valor per al conjunt visitant. Bon inici del partit, Salva. Ha situat a Xavi així, més cap a la dreta, ha fet ahí una xicoteta permuta i ha dut el dorsal número 11 marca un poc més centrat, eh? O sigui, ha fet aquesta xicoteta modificació. Va traure el córner Rue, ahí en la cama dreta. Ben obert, a veure, no, és que fora de banda, la fica, és que l'arriba a l'àrea. Ahí està llançant la enllar, que és el cap de Palomares i finalment el de Quique. I atenció que munta la contra la Unió Esportiva al Cira, Aixint des de la pròpia defensa, Brian, però ve Aixint ahí el tall Xavi. Ha permès o ha impedit que poguera progressar, tot i que se posen ahí seguissin ahí, però Mario, o sea, no juguen amb interior dret. Sí, Mario va ajuntar-se ahí en el mig del camp, o sigui, fa una falsa mitja punta la que té Alberto. A Alberto el que passa és que li dona llibertat de moviments ahí per darrere del davanter. I li dona tot el carril a Rue. Exacte. I ahí està recuperant a l'Alzira, bona la pressió del conjunt blaugrana que obliga la defensa del Requena a despejar-la. Ara el valor de nou per a Quique. Ahí va Quique progressant, minut 14, quasi 15. Bona la passada, atenció per a Braya que va internar-se en l'àrea. Però va al creuament, ve Nico i rebutja el valor ahí a servici de banda. Una llàstima, se li havia allargat massa a Braya. Està molt ben situat en el camp de la Unió Esportiva Alzira. I això fa que possibilite que les recuperacions ahir en el mig del camp siguin moltes. Cuidado la pèrdua de Duco. Havia escapat llarga a Duco, no havia pogut fer bé la passada, però el rebut tampoc ha arribat. Els davanters del Requena, ara la passada llarga, que torna a la defensa Nico. Del Requena per mitjà de Nico, que no és el Nico Reyes, que la temporada passada sí que va militar en l'Sporting Club Requena, és un altre. Ahí la juga per la part esquerra, per la pujada d'Ubac. Se n'ha d'anar, és complicat. En una primera instància s'havia d'anar de Quique Soler, després ha posat ahí el turbo per furtar el valor. Molt bé, magnífica ahí entre Ufarte i Quique. Quina banda dreta. Mira com deixa Álvaro. Mira Álvaro. Ahí la passada cap a David López. Estava sol, estava sol. Estava buscant la passada més segura per baix i no han buscat la llarga en diagonal. Ahí falta que comet Ufarte en l'ajuda davant la pujada de Quique Soler. Molt bona temporada, eh? També la que està fent Ufarte en la Unió Esportiva Alcira, de menys a més. De menys a més, sí. I ha anat aposentant-se ahir en aquest interior dret, que tampoc és la seva posició preferida, diguem-ho d'aquesta manera, però bueno. I atenció a la falta perquè s'incorporen els homes salts, els homes que van bé de cap del conjunt del Requena.
lo que vol dir que va a buscar ese balón aéreo, abarca situado en posición antirreglamentaria, pero obligada a retrasar la defensa de la Unión Esportiva Gira prácticamente hasta la línea. Abarca y Alberto, los dos. Sí. Ara ahí va, i se falta, que es va traure ahí a la frontal de l'àrea, punt de penal, el vol perfecte de Joan Onrubia, ara toca amb el cap Carrasco, també ho fa Quique Soler, retruca Alberto Bufarte, que no rebutja bé el baló que va a l'interior de l'àrea, però ahí el protegís bé la defensa blaugrana, i que arriba a l'esfèrica als peus de Vicente Flor. I que important és, David, la presència de Joan en el centre de la defensa de la Unió Esportiva Gira, per molt que a vegades algú s'empenye en qüestionar. O sigui, és que Joan crec que és importantíssim per a aquest central de la defensa de la Unió Esportiva del Gira, entre altres coses, no només per la seva experiència, que n'hi té moltíssim i li dona aquesta tranquil·litat que li té que donar, però sobretot per la quantitat de balons que guanya per dalt, i que fa que estigues, respires un poquet tranquil quan te fiquen el baló ahí a l'àrea, perquè si Eder és un bon central, que a més està fent-ho bé, tot hi ha que dir-ho, pues no és un especialista ahí en el centre de la defensa, i precisament en els balons aèris pues no és el millor de tot, no? Però que no vol dir que vagi mal, però vull dir que Joan te dona molta tranquil·litat en aquestes situacions. Ahí la trau en llarg Vicente Flor, no arriba, la toca lleugerament el baló per a David López i s'assenyala la falta de Brian David sobre Rue, digues. Vos assegure que Álvaro està impacient de que li passen balons. Vos ho assegure. No, Álvaro està... Ara ha tocat en la vareta, ha marcat els tres últims gols de l'Unió Esportiva Alcira i ha sigut l'autor, se veu segur. I cada vegada està millor també per aquesta banda esquerra. Ja parlàvem meravelles nosaltres d'ell quan es veiem i no estava en forma, doncs quan vaig recuperant la forma, doncs lògicament té que estar millor. L'altre dia va fer un comentari en el seu Facebook de com ho havia passat de mal en aquest estiu, doncs estar en el Getafe, en el Getafe crec que era per a... El segon equip. Sí, en el segon equip. I a 5 dies del tancament del mercat li digueren que no comptaven amb ell, es queda penjat i està encantadíssim d'estar així en la Unió Esportiva Alcira. Ahí Álvaro, que va guanyar la línia de fons, encara, jo crec que això és falta. Sí, jo crec que el lateral l'ha atropellat. Mare, que tard havia arribat. I Gamón Cánovas, que ha dit que no res, però la passada en llarg, la talla bé, Palomares. Molt bé. La talla bé. L'havia tallat bé i després ja l'ha rebutjat mal. Ahí la jugada d'Anna, en el minut de la primera part, guanya per 1-0, la Unió Esportiva Alcira. Ahí està jugant el Requena. El camp cada vegada s'esbara un poc més. Anem a veure si aguanta. Final de la primera part, Utiel, el Castelló està guanyant per 0-1. Mentre que veiem empat a 0, seguix entre el Torre i l'Atlètic Llevant. El baló per a la Unió Esportiva Alcira en fora de banda. Palomares, que ha tornat ahí al lateral esquerre. Perdó, Josep Victòria ha tornat ahir al lateral esquerre després de la lesió de Mallol i la veritat que complint a la perfecció. Ahí, cuidado, cuidado, la contra de molt bé el Requenada i ahir de ràpid, bé per a tallar. Però li entrega la pilota a Xavi, que fa la centrada. Li cau al... Ui, mare meva, duia porteria i se xut. El baló per Alberto, segueix l'atac del Requena. Alberto, que vol entrar, està dins de l'àrea. La pressió de Quique no li facilita la passada. Bé, l'ajuda a Ufarte, però el baló en el rechaz. Cuidado. A veure, perquè ahir seguís tocant, ara cap al centre, 25 metres, el xúforo! Fregant el pal, el dispar de Nico. Sí, sí, n'hi ha que anar a espai, perquè tornem a dir-ho, el baló està molt ràpid, en quan toca el piso, és totalment despedit, i entonces això li dificulta molt la intervenció dels jugadors. I ara tornen a situar-se així, és una jugada típica, situen tots a un costat, bascula tot l'equip i el baló és per a crear una superioritat, però ara ja ho saben tots i tots es col·loquen en la mateixa banda. I ve tota la banda dreta totalment sol. Ahí va el baló en llarg al cap del central del conjunt del Requena. Ahí la recupera Palomares. Palomares en curtet per a Duco. Duco, que hi ha molt de tràfic, però li fica la pilota per a Brian. Brian estava fora de joc. Llàstima, primer fora de joc que se li assenyala a la Unió Esportiva Alcira. La passada era molt bona. Sí. I Joan, que allò que s'ha quedat ahir al terreny de joc... Plou ara torrencialment, Plou moltíssim. N'hi ha aficionats de l'Alcira que un fins i tot està sense paraigua. Que valent, tu. Bueno, doncs una setmana més que l'àvia li va bé a este camp, però a destemps, li cau a destemps. Ahí està recuperant la Duco. Duco, que se la lleva de damunt davant de la pressió de Abarca.
i el balón fora de banda per al conjunt del Requena. Va ser el seu lateral Ruiz el que fica la pilota en funcionament i reclamaven més velocitat en l'entrega del balón. Ja s'han tornat a pintar els escuts de l'Esgira, ahí baix. Sí, sí. La mateixa brossa. Encara que hem tornat a recordar el consell que ja donarem que se compre o tractarem de fer alguna gestió a veure si a canvi de publicitat de que se pinte sobre un tros de gespa artificial i si el pintes una vegada, retires, tornes, retires, perquè si no això te va durar aquestes dues hores de partit. Cuidado perquè la falta... Que optimitzar. El Barça fa això? Sí, el Barça i el València, eh? Mira que hi ha diners, però dius, és que clar, per a què? Per a què fer una despesa de dues hores quan pots tindre durant tota la temporada. Sí. Bueno, ahí veig que falta en el vòrtex dret de l'atac de l'Sporting Club Requena. Estava ahí Ubac, va ser Xavi el que pega, caboteja bé Álvaro, però prolonga el baló cap a fora de l'àrea on Victòria l'ha rebutjat, ho ha fet en cama dreta, recupera el conjunt del Requena, baló ja a la mitja lluna, atenció perquè va ser ara Nico el que ha xutat però ja ha desviat. N'hi ha jugadors de la gira que deuen de canviar-se de foto. Lukitako, conforme està ara... És que ara mateix està caigut una aigua. No, ja ho hem vist. En l'última jugada s'han esbarat dos o tres jugadors de la Unió Esportiva del Gira. No falta els ferros, n'hi ha que ficar les ferraures dures als jugadors. No m'ha atrevit a dir. Bueno, és 23 de la primera part, guanya per 1-0 la Unió Esportiva el Gira. Ara de moment no passa res, està apretant el Requena, està buscant arribar, cuidar la contra que és perillosa. La passada llarga i té que arribar Vicente Flores, estava fora de joc. Però bueno, dona allí de l'avantatge per a que traga ràpidament el baló cap a l'esquerra per a la pujada d'Álvaro, estira Rue i supera Álvaro molt bé al lateral dret del Requena, fa la passa a l'interior, allà Brian, a veure Brian Bancarari, s'avança català, a més ha comès falta i li va costar targeta. Me parece excessiva. No, jo te diré el que ha passat, eh? Brian ha intentat arribar al baló, però el defensor que anava amb Brian, la targeta per a jugador Brian, però el defensor que anava amb Brian, a lo millor l'ha tocat, que és el més fàcil. I es perd el pròxim partit, eh? Bueno. Estaven Eder i Brian apercebuts. Pues nada. Es perd el pròxim encontre. Pues Brian, que ha vist la targeta groga, la primera targeta per a la Unió Esportiva. Gira una per a cada equip. Un mal que català no té absolutament res. Ahí va a traure en el peu el porter visitant en llarg al mig del camp. Ahí la recupera David López, l'apertura a la dreta per a Ufarte. Ufarte ja en territori del conjunt de Requena. Bona el canvi d'orientació per a Álvaro, però la talla i Rue. I el valor que va a parar ahí a la zona de mitjos on l'entrega Alberto cap al seu defensor Gozalvo, que se la lleva damunt d'una sabata, però també fa el mateix Joan de primer esperar. El jugador Álvaro, vinga Álvaro, no la pergues ahí. Álvaro que retrasa per a Victòria. Victòria, un passe era roïn i no li ha pogut controlar bé la passada en llarg. Ahí té ventatge Joan Rubia que va entregar al seu porter i Vicente Flor que se la lleva de damunt. Ahí va pelear-la de nou Álvaro. Rue que la tira, la clava dins del camp. Vamos Palomares, Palomares, l'apertura a la dreta per a Ufarte. Ufarte no té ventatge. Sí, la té Gozalvo, però la recupera Quique. Ve Quique ahí en la lluita per a Ufarte. Ufarte és per al mig, perfecte. En la lluita i Ubac tirant-se també per terra, recuperant de nou l'esfèrica. La passen en curt els jugadors del Requena. Ara buscaven l'esquena de la defensa blaugrana, però el baló que va a peus de Vicente Flor. Minut 25, 1-0 guanyant la Unió Esportiva Alcira des del minut 7. I ens n'anem a publicitat. Alcira 1, Requena 0.
Y continuem des de l'estadi Lluís Suñer Picó. Continua el diluvi així en l'estadi Blaugrana. Està plovent ara més que mai. Tenim el núvol així davant i està caigent una, acaba d'eixir fora, està caigent una espectacular. I tenim una llotja, però de palco VIP, eh? Sí, la veritat és que sí. Tens de cabina, mare meva. Per cert, eixir fora i sentir els càntics dels aficionats de l'Alzira. Estan en un cantoner de tribuna, allí al final, on ataca la Unió Esportiva d'Alzira. Animat, mira, ja està Palomares, vamos. Ahí va, Palomares, que creu a la medular. En el cercle central, el baló a la dreta per Ufarte, que veu com per darrere li van pressionant, la toca en curt de nou per a Palo. Este amb Quique Soler. Ara qui està oberta a banda és David López, fa la passada directa a l'àrea i arriba el baló a Català. Sí, Sergi. Altre gol a la tercera divisió del grup 6è, s'avança Saguntí davant la 0, gol de Clausi, Saguntí 1-0. 7 gols porta Clausi. S'ha guardat tot per esta temporada. Ahí està recuperant la Palomares en el mig del camp, però la falta del jugador del Requena, l'àrbitre li dona continuïtat i ara pita la falta del jugador del Requena. Però jo crec que n'hi havia falta en anterioritat de Abarca que havia... Jo crec que li ha llevat el valor, Sardà. Sí? Jo crec que li ha llevat, sí, sí, sí. Estudo és millor que jo no vaig discutir, absolutament. Ahí està Joan del Requena, per mitjançant de Mario, des de la zona dreta, ara Ubac, que va a fer la centrada, el valor té que ser per a Vicente Flor, ahí, perfecte. Perfectament situat, Vicente Flor protegint l'esfèric perquè no faça cap estrany. I ahí en aquesta posició... Junta la ratlla de gol, la palonada llarga buscant ahir a Brian, s'avança bé amb el cap Ruel, baló a servici de banda que tornarà a traure Josep Victòria. El baló per a la Unió Esportiva Gira va ser el jugador de Favara, Victòria el que fica el baló en funcionament, té un curtet ahir a Brian que és el que li la va deixar, i la deixa Luco, Luco la torna a Victòria, retrasa per a Palomares, Palomares per a Álvaro, de primeres a l'Alzira, molt bé per a Eder, Eder l'apertura a la dreta, on entra ja Quique Soler, vamos en la Unió Esportiva Alzira en atac. Li la deixa per a Juan Ufarte, Juan per baix a David López, ahí que rep una xicoteta espenteta que ha fet que el baló acabara aixint amb més força de la que li volia donar per a tornar-li el baló a Ufarte, i ha sigut servici de banda per al Requena. Jo crec que hi ha hagut una falta ara. Jo crec que també. Sergi. Sí, sí, sí. Esta l'has vista o...? Sí, esta l'he vista i era prou clara, era prou clara. Bueno, pues la falta favorable al Requena ja quasi mitja hora d'esta primera part guanya l'Alzira per 1-0 gràcies a aquest golaç espectacular que ha fet David López després de la falta que havien comès sobre ells mateixa en una jugada claríssima de gol. Inclús estic per dir-te que algun àrbitre li haguera pogut treure targeta roja al defensor perquè indubtablement era l'últim. I era una situació clara de gol la que tenia l'Alzira. Atacava per l'esquerra el Requena, encara que ha tallat molt bé Quique Soler, i ara continua Ufarte i de nou cau en fora de joc. I este també clar. I este també clar. Brian té que estar un poquet més al tanto d'aquestes situacions perquè este camp és molt gran i ahir jo crec que té una xicoteta d'avantatge en Edgar per el tema de la velocitat. Ahí se esbara ahí Álvaro, el baló per a Rue que la posa en llarg buscant a Barca, la talla bé Eder, ahí al centre del camp per a que siga Carrasco el que obliga cap a l'esquerra, atenció a veure Ubac, que la punxa molt bé, ahí, cuidat que cau a terra, no passa absolutament res. Joan Onrubia, ara ahí serà contra ell mateix, i cinta lo Beckenbauer des de darrere, a veure aquí la passa cap a la dreta per a Ufarte, Ufarte ara que veu Álvaro, però la centrada seria Obrimassa i va a les mans de Català. Volia, eh? Sí, sí. Volia ficar-li el valor a Álvaro. A veure, avui, aquests canvis d'orientació, encara que siguin grandíssims el que tinga que fer aquest canvi d'orientació, aquests canvis d'orientació, com entre un, qui contrari el pilles, perquè el valor, torna a dir, roda amb molta pressa i va ser molt difícil que recuperen la seva posició. Ahí la juga Alberto, ha sigut... Xavi el que juga darrere, ara va ser Nico el que isca de la cova, va a la passada i en llarg per a Barca i el baló efectivament que ha pegat, ha relliscat i ha eixit escupit per arribar als peus de Vicente Flor que demana que se'n vagin cap amunt. A veure, avui sí que és lògic això. Sí, no? Perquè anava a dir, no sabem si serà una ordre perquè avui el camp no està per a floritures per a jugar-se-la i que pugues perdre-la. Però, a més, quan entra a Juanan, de segur que no voldrà que juguen al baló llarg. El que passa és que avui és un poc perillós intentar entretindre's amb la pilota i per això s'està jugant un poc més en llarg. De totes les maneres,
conforme vagin passant els minuts, el camp estarà més pesat i este camp és molt gran, eh? Este camp és molt gran i algú acaba pagant. Així és, esperem que ho faça el Requena, que va a poc també millorant. Ara la passada interior, és David López el que obri, escapa Ufarte, Ufarte aquí la torna, però Álvaro estava fora de joc. No sé, bé, Ufarte, sí. Ficar-la de primeres per a veure si arribava. I sobretot ho va fer molt bé Edgar en el aguantar-li la mà a David López, eh? perquè s'havia quedat a soles. Així és, obertura de nou cap a l'esquerra per Aubac, una nova pujada de Gozalvo, preferís passar-la ahí a l'esquena d'Eder, però baló molt llarg per a Barca, de nou... No ho entenc això. Falta. Però no ho entenc, està permitint contactes i això, i ara està pel Tiua, que no te dic que no fora, com les altres, que no ha pitat. I ara sí que l'ha assenyalat en contra de la esportiva aquí. Bé, doncs va ser, crec que Nico, en central... No, és el número 8, no? És Xavi. És Xavi. Xavi el que va posar, menudet jugador ahí del centre del camp, el que la va posar en cama dreta, molts jugadors ahí, atenció, que se va quedar precisament Nico. Estaven fora de joc, eh? Pues no l'havia pitat, eh? No l'havia xiulat. Pues t'asseguro que estaven fora de joc. Bé, d'una porta, no sé per què se tira les mans al cap Nico, o és que donen la llei de l'avantatge, perquè el valor és fora, i no assenyalin-se fora de joc, però... Ahí Nico l'havia tinguda. A mi Salva... És la segona, eh? Cuida, el central que ha tingut les dues millors ocasions. El primer jugador en canviar-se les botes, Brian. I és que no és d'estranyar, la que està caigant és... No tenis que és fora, que te trau targeta, clar. És que has de ser un poc més llista, si no. Doncs mira, no s'ha d'anar a comptar en línia. Que ja té targeta i... No anava a falta contra la Unió Esportiva. Una expulsió seria un desastre perquè tornaria a estar amb 4... Té que dir-li a l'àrbit, molt bé. Ara ho ha fet bé, Brown. Ara ho ha fet bé. Vaig a canviar-me les botes, ell te dona permís i tenixes. Té victòria de la talla, ahir el valor per Álvaro, va a muntar la contra del Zira, Álvaro ispera el mig, bé. Molt bé, l'eslàlom, ahir un 2, ara preferís jugar darrere per a Joan Onrubia, este que obri una vegada més per a Quique Soler, que torna a enxufar la moto, ahir se'n va del seu marcador d'Ubac, li la passa Ufarte per a seguir corrent, ahir el valor de nou per a Quique Soler, l'ex del Torre, Quindre, Jaime Esbó, vinga, vore la centrada, com li dice Quique, la passada ahir la trau Benico, ve des de darrere Joan Onrubia, que li pega la canonada, però molt desviada. Era bona l'intenció, era trobar pal, és que podia complicar-li la vida català. Mira el futbol, si té nassos, fa una internada, una bona combinació del gira per banda dreta i pilla la centrada quan està canviant-se el davanter centre dels botes. És terrible, no? Però bueno, ahí apareix el que Brian ha enviat les botes ficades i va incorporar-se pront al partit quan està jugant de nou el Requena. Ahí talla amb el cap Duco, encara que recupera el Requena, que obri cap a l'esquerra per a Ubac, ahí torna a anar-se'n cap a Mungo Salvo, preferís Ubac jugar cap a la pujada per la dreta, ahí s'avança ben posicionat, ben latent Vicente Flor, que deixa que passen els jugadors, ahí espai, que està perseguit per Xavi, i passa amb la mà, espera que siga aquí, que Soler... Posa pausa Vicente. Sí, la gira preferida, estan buscant ahí per la banda dreta, Palomares, ahí marcat bé per Carrasco. Finalment, el valor que el pet va per a Alberto, ara és Xavi, el que toca darrere per a Rue. Un Rue que no està pujant massa. L'Alcira encara xua entendeu. És que no el deixa entrar ara ja. Hasta que no revisen les botes l'assistent. I per això ha deixat el valor, a veure, s'ha passat, jo crec que era fora de joc. Dona ahí la llei de l'avantatge, o no ho assenyala, perquè qui controla és Ufarte, balonada llarga, i per dalt no arriba David López. Que la tire fora, que estàs jugant uno menos, és que hem de tindre cabell per aquestes coses. Sí, però si el que més l'està tocant ara és el Requena, ara sí que hice, perquè la passada que buscava Ubac... Ara vindrà, li dirà... ...per la línia de banda no controlar el jugador del Requena. Claro, però quan tu tens el valor, que el tenia, quan el tenia aquí, que com estàs en inferioritat, la tires fora, i li dius a l'àrbit que ja pot entrar i que l'àrbit va i mira les botes, efectivament, t'has vist? I tu no tens per què jugar en un no menys i menys quan tu tens el valor, perquè pots provocar aquesta situació. Així és, afortunadament ha recuperat el valor la Unió Esportiva al Cira, missa passada que no ha controlat Ubac, servici de banda des de la part dreta,
de la defensa blaugrana. Ahí la juega en Yarki, que Soler la recupera, la toca tallando el Requena. Ahora es Palomares, que pega balonada amunt. Falta de David López. Ahí botaba, él trovaba un muro con ese Edgar. Bota cara a Edgar de mirar la pilota. O sea, y Edgar fa pum. Ahí te quedes. Si ha rebotado y todo. Sí. Ve ahí el Tai Dufarte, recupera Gozalvo. Ahora Edgar, aunque a Mascarra. Estaba jugando, os contaba, de central dret y está jugando central esquerre. Sí, no sé si se ha dado un resultado. Ahí va Rue, que va a hacer la centrada, el cambio de no buscar tu back. Ven, posicionate una vegada más, Quique Soler. La pega capa Muntu Farte, el balón arribará al capa de Palomares. Juga capa a la esquerra, toca Rue. En la pasada no se hubo buena, ve ahí Brian. Apretaba y... pues se esbaraba también el árbitro. Pues eso te digo, que no tenguis faltes que hemos apitado en contra y este es... Ya decido, porque va a ser Mario el que vol internarse. Ahí la pasada. ¡Uf! ¡Mare meu! ¡Fora xoc! ¡Fora xoc! No sé, que esperaba el asistente, porque... La xiula, pero ha tardado una barbaridad. Sí, sí, sí. Porque el primer jugador, Ubac, no estaba, pero sí que el segundo que la toca, que era Mario. Bueno, pues va a traure de terra la posició antirreglamentària. Vicente Flor, 38 ja d'esta primera part. Recordem que guanya la Unió Esportiva Alzira per 1-0. Ahí va ficant en joc Vicente Flor, la pilotada en llarg buscant a Brian, que intentava baixar-la però la perd i la recupera el conjunt visitant. És Alberto que rep la pressió de Palomares. Ara és el lateral Gozalvo que se la lleva de damunt, la recupera l'Alzira, però torna a esbadar-se. En este caso ha segut Álvaro y la contra del equipo visitante. Ahí, Requena, ahí va la puchada, la pasada, ahí en el punto de penal, ven situada, Joan, cuidado que no te las de jugar, encara le sirve, ahora es Josep Victorio que fa el retai cap a fora, pero ahora sí, traure el balón controlado, tot i que la tallada Rue, ahora la talla amb el pit Palomares, pasada llarga y buscan Brian, la toca, pero el balón que arriba a Edgar cap a l'esquerra per a Gozalvo, marca per Ufarte. Li la passa per Ubac, que se'n vol anar de Quique Soler. Una vegada més li posa ahí la cama, tot i que finalment Ubac se n'ha anat ahí, fa la trena i demanen falta el jugador del Requena. Jo crec que s'ha tirat, a la piscina. S'ha tirat? Sí, jo crec. No demana massa coses, Ubac, Per cert, hi ha gol a la regional preferent del grup tercer. S'avança el Gandia en casa del contestat Giovanni. Marca el 0-1 al minut 28. Ahí va traure de porteria Vicente Flor, trauen llarg. Buscant la posició de Duco, que la pentina i la tira al camp ja del conjunt del Requena, que en els últims instants és el que té el control de l'encontre, però guanya en el marcador la Unió Esportiva Alzira. El baló per a Gozalvo, el conjunt visitant tocant ahí en el mig del camp és Xavi, retrasa per a Edgar que fa l'apertura per a l'altre central perquè jugui Nico que va buscar la posició més avançada de Abarca, ahí el cap de... Victoria y recupera la Alzira. Ahí es Juanjo Duco, que creó la medular. Ha de retirar, pero abrir arrere a Victoria. Este que juega Ambeder. Continúan toches marcadores. Igualan la victoria del Castelló per 0-1. Utiel, el empate entre Crevillent y Torrevella. A 1-0 entre Torrellevant y Atlético Llevant. Y la victoria del Atlético Saguntí per 1-0. Gol de Juanjo Clausis y con también la victoria de la Unión Esportiva Alzira. Y empate entre la Nucía y Cullera y Novelda Paterna. A 0. Empate en segons. Cuidado que dobla Victoria a Álvaro. Allá va el 2 contra 1. El balón para Victoria que fa la pasada. Qué Álvaro. Ahí está Álvaro. Atención, que se interna. ¡Gol! Buscante el segon pal, al Cina 2, David López y Álvaro Requena 0. Bueno, pues está contando el que estaba veniendo, porque la combinación per banda esquerra, ya buen dito, han creado un 2 contra 1 ahí en el lateral esquerra, y esa superioridad a buscar la pared entre Álvaro
i Josep Victòria, que deixa el baló dins de l'àrea en perfectes condicions a Álvaro, que se la prepara en la cama dreta i creua des de xutant des de la banda esquerra de l'atac dins de l'àrea, això sí, la creua al pal esquerre de la porta defesa per Català. Un autèntic golaç el que acaba d'aconseguir Álvaro per a una jornada més, seguint marcant gols en la Unió Esportiva Alzira. I bueno, en aquests moments crec que és el màxim golejador del conjunt blaugrana. Empatat amb Gabri amb 4 gols. Pues ahí està jugant l'Alzira, que està guanyant en esta superefectiva primera part per 2-0. Digues. I s'ha jugada entre Álvaro, Victòria, Victòria, Álvaro, i Álvaro com s'interna i l'àrea és espectacular. Ha sigut espectacular. Sí, sí, però és que la combinació, ho dic perquè això és una de les bases del futbol, o sigui... I la definició de killer. Sí, sí, però vull dir que és una de les bases del futbol, de la crear superioritat per banda, o sigui, tu li fiques la pilota al teu jugador i dobla-lo immediatament, i ahí és on ha creat la superioritat a l'Alzira, i la paret és el que ha fet que deixara a Álvaro totalment sol dins de l'àrea, això sí, apretat per un defensor, i la definició, doncs, com tu has dit, és... Igualment, Salva, de dir-te que no s'està aprofitant massa aquesta banda esquerra. Ara mateix sí, en aquestes últimes de la primera part, però han hagut 4 o 5, no? Per a David López, tornava a la càrrega a l'Alzira. Jo crec que està fent-li... Està fora joc? No. Estava Joan. Ve fent la cobertura Joan Onrubia, ahí protegint el valor, jo crec que és falta de Abarca, deixa seguir a Gamón Cánovas, i la passada per a... Victòria, estava pujant menys Victòria, igual per... Ai, la condició també d'esquerra, de dreta, d'Álvaro, doncs feia que no l'explotaren tant, com estaves dient, Sergi, i si més per la dreta, els dos jugadors dretans, Quique Soler i Ufarte. Tots dos estan també en un molt bon punter. És que hi ha que dir que Victòria té una cama d'esquerra espectacular, o sigui, és que... Molta gent que no sap de les condicions de Josep Victòria, però Josep Victòria és un jugador d'assistència. A bolita passada, així cap a la dreta de Xavi. Ui, la posava ja al primer pal. Ha preferit atacar-la Vicente Flor. Fa la passada llarga que la talla un jugador del Requena. Ui, la passada, atenció, perquè va ser un mà. Ahí està Vicente Flor. No va ser gol, perquè... Quina s'enfreda la de Joan, eh? Ubac! I ahí ha superat a Vicente Flora, ha rematat a porta, però ahí ha anat protegint Joan i en vore que no trobava pal, s'ha deixat eixir per línia de fons. I va ser perfecte, Vicente Flora, eh? O sigui, aguantant-lo per a no fer-li penal, perquè, bueno, era una jugada d'aixes clares si el porter li fa el sol fer penal al davanter. Sí, bé, com la sanfeta del central de la Unió Esportiva, el Gira. Bueno, doncs una nova ocasió de gol, en este cas del conjunt visitant. Estem a punt d'arribar al descans, guanya per 2-0 la Unió Esportiva, el Gira. Ja l'ataca per la dreta, el conjunt de Juan i Caneta. Ahí dobla, ara Ufarte, a Quique Soler, Ufarte, que va combinar de nou ahí en Quique, que se'n va per la banda dreta, però ahí té avantatge Edgar, que trau la pilota fora de banda. Però mira, encara ha tocat el baló, ha rebotat en Edgar i ha guanyat el servici de banda favorable a la UDE. De Quique es denota, eh? Sí, sí. I què passava en Crevillent? Estava el partit parat o...? No, han tuitejat una foto del camp de com està i ple de tolls, de xarcos. A veure, aquest baló, línia de fons, torna així per lateral, a l'altura del córner dret. El que passa és que aquest camp no té problema, perquè és de brossa artificial. No, però estava prou... No està prou dolent. Perquè jo també he vist la foto, la mateixa foto que ha visualitzat David, i, mare de Déu, en alguns moments m'imagino que als extremos interiors, al platejar i si són tan banyades... Sergi, que anem a fer l'última de la primera part, que és un cop a favor de la Unió Esportiva Alzira. M'ha tocat el muscle d'Alba Rivera i abans també m'ha tocat l'esquineta en el moment d'Àlvaro, diu, ara vas a comptar-lo, va. A veure si es produeix. Vinga, primer córner per a la Unió Esportiva Alzira en estos 45 minuts, quan ja estem en temps afegit. Ahí el va traure Ufarte, no? Sembla, amb cama dreta. Ahí va Juan Ufarte pegant-la. A lo que s'obri, volen! I el baló que es creua per a tota l'àrea. El recupera un jugador de l'Unió Esportiva Alzira que volia tornar a posar-la centrada. L'ha tallat ahí bé el Requena, aquí se la contra. Per mitjà de Rue, ara és Xavi el que la posa per baix. Però Ubac, que bé s'ha tirat Josep Victòria, que a més... El baló. Final. Però bueno, dona ja la finalització d'esta primera meitat.
que acaba amb la victòria i salutació entre els dos Pavarers, entre Palomares i Victòria, perquè, efectivament, com estàs dient, està fent un molt bon encontre, ho va fer també la setmana passada al Port de Sagunt, i seguís reivindicant-se Josep Victòria. Bueno, pues final dels primers 45 minuts, així a l'estadi municipal Lluís Sunyer Picó, la victòria momentània per 2-0 de la Unió Esportiva, Altira, certifica la efectivitat de cara a la porta contrària que està tenint el conjunt de Juan Encanet, que de moment guanya per 2-0 al conjunt del Requena, però això sí, dos autèntics golaços és que ha aconseguit la Unió Esportiva Alzira, el primer de David López, d'una falta magistral a l'escaire dreta de la porta defensa per Català, i el segon, una paret ahir entre el jugador de Favara, Josep Victòria, i el golejador de la Unió Esportiva Alzira, Álvaro, que ha acabat este últim treuant en la cama dreta, sento impossible per a que Català pugui fer alguna cosa més. Així, doncs, temps de descans a l'estadi Missioner Picó. Recordem el marcador, Unió Esportiva Alzira 2, David López i Álvaro, Sporting Club de Requena 0. Quan estan ja amb els dos jugadors de la Unió Esportiva Alzira preparats per a fer la treta d'esta segona meitat, ahir parlant amb Gamón Cánovas, Brian, David López és l'altre, i n'hi ha canvi en el Sporting Club Requena. A veure, Sergi, si estàs per ahir... Sí, s'ha retirat Rubel, dorsal número 2, i ha entrat el 14, Jonathan. Pues canvi que fa que canvien... també les posicions del conjunt visitant. Quan arrenca la segona part, ha situat ràpidament així a Jonathan a la banda esquerra. Jo crec que ha passat en defensa en 3, eh? A veure, ara en seguida estem sobre el tema tàctic. Estava parlant ara mateix... Que Gonzalo ha passat allà a la banda en dreta, no? Sí. Estava parlant ara mateix amb vicepresidents de la Unió Esportiva Alzira i en dient de la importància de la victòria d'avui que té per a tranquil·litzar-se tots un poquet, perquè les últimes circumstàncies no havien sigut les millors per a l'Unió Esportiva Alzira. O sigui que és importantíssim avui treure els tres puntets. Ahí està Joan Alzira per la dreta. Quina bona combinació ahí per a Juan Ufarte, que ahí encara a Edgar, ha preferit jugar arrere perquè la centrada la fa aquí, que Soler se queda curta, la rebutja la defensa negreta, ahí amb la Franchi Blanca, i a veure ara la contra de la Requena, que se'n va per la dreta, precisament és Gonzalvo, Gonzalvo que juga per a Ubac. Ara, atenció, passa al segon pel gol, quina errada! Quina errada brutal la que ha tingut el jugador del Requena, que només havia d'espentar la porteria i que ahir en el segon pal li ha passat el baló i s'acaba perdent per la línia de fons. Sí, ara ahir s'ha fet exercicis d'escalfament el jugador Gabri per part de la Unió Esportiva Alzira. Un jugador que serà importantíssim, sobretot en el partit de la setmana que ve a Cullera, on tots coneixedors del joc directe que fa el conjunt de la Ribera, la recuperació de Gavi és importantíssima. Ahí està Ufarte, que intentava prolongar el valor, li cau a Duco, que pega una balonada, recupera el Requena, juga ahí Xavi i se la lleva de damunt els defensors de la Unió Esportiva Alzira. Espera que recupere de nou Edgar, Edgar per a Nico, Nico que va a fer el baló, desplaçar-lo a la dreta per a Gonzalvo, de nou Nico que se la lleva de damunt, la talla a la defensa de la Unió Esportiva Alzira, ha sigut Josep Victòria, el cap de nou de Nico, ara la recupera en el mig del camp, Duco que dona un pas imprecís i torna a recuperar-lo, Josep Victòria, el baló que no té massa control, i està jugant Eder, Eder a Joan Onrubia, Joan Onrubia més a la dreta, per a Quique Soler, allà va Quique per banda,
Desplaçament ahir al mig del camp, s'esbarra David, no pot recuperar-la, però sí Xavi. Així ho fa Xavi, que juga per Ubac, i ara han canviat. Se n'ha anat Gozalvo ahir a aquesta banda dreta, però també Ubac se n'ha anat cap allà. Ja són parella de fet futbolística, que un va l'altre. Que jo crec que han passat això defensa en tres, i ha deixat tot el carril ara esquerre al recient incorporat Jonathan. I la falta perillosa, i l'arranc d'aquest segon part també, eh? Perquè així dominant el conjunt del Requena. El Cullera que està guanyant a la Nucía, primera part que acabó con ciclogénesis i gol visitante, ens conten des de la Nucía via Twitter. Sí, finalment s'ha suspès el partit a Crevillent, eh? Finalment en el minut 61, a causa de la pluja, ja no es podia ni jugar a futbol. O sea que el camp, amb vice Crevillent 1, Torrevella 1, suspès. I també a Vila-real amb 0-0, també suspès en el minut 69 i en el 68 del Crevillent. Bueno, doncs molts partits que van a tindre que reanudar-se a partir de minuts inusuals en el futbol, no? I que a més s'hauran de jugar crec que este dimecres, pràcticament, perquè ha d'acabar-se abans que finalitzi la primera volta. I ho farà el 4-5 de gener. El 3-4 de gener, se cap de setmana, per tant, el més normal serà que el juguen este mateix dimecres. Bueno, ahí va córner, favorable al Requena. Que seguís, ara dominant en esta segona part, ha començat controlant més el baló, tenint una altra bona oportunitat i molts balons que s'estan anant molt a prop del pal. Sort també la que està tenint el córner, que se trau en curt ara a la centrada i a la frontal de l'àrea. Menuda para en la línia de gol Vicente Flor en dos temps. La cabotada ahí de Alberto i la bona parada, la bona intervenció. Estranya, segur que Alberto ha pogut rematar amb tanta tranquil·litat. Ahí davant de poca, molta presència de jugadors de la Gira, però és que el partit està... que deu de la Gira sentar-se, aplomar-se un poc més ahí en la zona defensiva, perquè està el Requena en els últims instants arribant bé. Jonathan per banda esquerra, ara que entra en el camp de la Unió Esportiva Alzira, busca una passada mal per a Barca i el baló li se'n va fora de banda. La reestructuració és defensa en tres, el que ha ficat ara, ha desplaçat a Edgar un poc més cap a l'esquerra, a Nico ahir al centre de la defensa i duent a la banda dreta d'aquesta defensa a Gonzalo. Central dret i per davant de Jubac i Jonathan, el que fa ahir les dues funcions, una miqueta més avant i una també en defensa. Ahir toca Xavi en el centre del camp portant la manilla del Requena, és Gonzalo per Jubac. Jubac que vol anar-se'n de Josep Victòria. Ahí aconseguís passar cap arrere perquè siga de nou Gonzalo el que faça la centrada. Bé, Joan rebutjant amb el cap, la baixa amb el pit. L'Àlvaro que la pega en llarg buscant David López, però no troba company. Sí que l'agafa Carrasco, que obre el baló cap a l'esquerra, però és fora de joc. La rematada, David, de qui ha sigut en l'acció anterior, la del córner? Alberto. El dorsal número 10. Crec que l'Alzira té que espavilar perquè fija tu ara com fa el repliegue, tanca en 5. Penal a favor del Castelló. Però quan ataca en 3, davanters, el Requena, o sigui que... Ara mateix és que es posen en posició de descens de 9. I seria una victòria en 8 partits el que ha aconseguit el Requena. Ahí toca Palomares arrere per a Joan. Joan a la dreta per a que siga Quique Soler, mentre ja se'n va ufarte, preferit jugar cap a Brian, que la baixa amb la cuixa, ahir marcat per Edgar, que bona intenció tenia Brian, encara que jo crec que no hagués arribat mai. 0-2, gol del Castelló. 0-2. Cuidado, la contra ara del conjunt, ahir va Ubac per banda dreta, entra dins de l'àrea, Ubac en velocitat, menys mal que el baló. Ha tropeçat en Josep Victòria de nou per Ubac, intenta ser de Victòria, finalment es fa en el baló Josep Victòria i entrega la pilota per a David López. David López que deixa de cara per a Victòria, que se la lleva de damunt, va lluitar la Brian, que la cobrís, la deixa de cara per a Palomares. Palomares la combinació per banda esquerra buscant a David López, però la talla Gozalvo i el baló en fora de banda favorable a la Unió Esportiva Alzira, que té que espavilar,
perquè si no el Requena li ha guanyat massa terreny i les últimes oportunitats han sigut per al conjunt visitant. Este segon espart sempre són complicades. Ahí está Álvaro que se va per l'esquerra, vamos Álvaro. Ahí rep la oposició de Nico, però torna a fer-se en ella. Álvaro se'n va en un caño de Nico. Nico li fica el cos, jo crec que es falta. Jo crec que es falta, però bueno. Bueno, Canovas diu que no, i Nico que trau el balón llarg, bé, creuant-se i Josep Palomares. I el balón que és rebutjat a servici de banda i a l'altura del marcador. Es queixa Álvaro, però crec que, jo crec que era falta. Jo crec que també té raó. Bueno, ahí está jugando ahora de nuevo el Requena. La apertura así a la banda izquierda para que siga Xavi. Xavi mesa a la izquierda para Jonathan. Jonathan de nuevo para el organizador, para Xavi. Ahí está tocando, buscando a Barca, que la protegiese en el cos. La vuelve Quique. Se való ahora. Bona l'acció tècnica de Brian per amagar el baló. Ara és Ufarte el que fa un segon retall del que no inicia i es tira a terra d'un Amon Cánovas que havia rebutjat el baló. Bé, Xavi, i que per tant ahí no hi ha falta sobre l'altre número 8, sobre Juan Ufarte. Ahí li reclama també Joan Onrubia i sembla que no ha de ser atès, però bueno. El xoc del Requena és que m'ha pillat davant, justament. El xoc del Requena no anava mal a fer, però jo crec que sí que l'ha pessigat. L'ha pessigat un poc fort i és normal que es queixi. Bueno, alguna falta m'ha de picar a favor, no? Que no se n'ha pitat molt poquiu. No estaria mal. Ahí está Quique Soler el que trae para Brian, protegiendo así en la banda. Ufarte en la ayuda, yo creo que efectivamente la toca ella en última instancia, pero que diga el menú del jugador de la Unión Esportiva Alcira, traurá Jonathan. Minut 54 de joc, 9 de la segona, guanya la Unión Esportiva Alcira per 2-0, pero volen que torne a acostarse a l'àrea rival, que prácticamente cada vegada que se ha acostat ha acabat convertint-se en gol. Un perill sobretot, o sea, tingut aproximacions molt bones, la Unió Esportiva Alzira. Peguem a veure a Gabri, peguem a Diego. De moment a dos jugadors de l'Alzira. Ahí està el baló que va a jugar-lo Eder. Per el mig, en el canvi ja del conjunt del Requena, a l'apertura a l'esquerra. Per a Álvaro, que va encarar de nou. I és Xavi que està ahí coordinant el calfament. Ah, i el baló que se li escapa a Duco, el recupera Xavi, però ha sigut en falta de l'Italo Argentí. Falta de nou favorable al Requena, que trau ràpidament Carrasco a la dreta per a Gozalvo, este que juga amb Alberto. Ahí Alberto que se'n va de Palomares, se'n va també de Victoria. Atenció a la passada, ahí interior de l'àrea, xuta para rebutjant el baló Vicente Flor. Ahí ha rebotat en l'esquena d'un jugador del Requena, de Abarca concretament. Atenció a la contra de la Unió Esportiva Alcira per mitjà de Duco, que obri cap a la dreta per a la pujada de Juan Ufarte. Ahí en el carril del 8, buscant algun desmarc, se'n va David López, per a ella anirà, no, va cap arrere per a Palomares, ara sí que obre a la dreta, fora per a David. Venia clarament de fora de joc, té que eixir més a pressa, sí. David López. Ha desaparegut en esta segona meitat, eh? Sí, i a més hi ha coses que me preocupen més, eh? O sigui, i és que no és que domina. Antes, en la primera part, com molt bé m'ha dit Sergi, més que dominar el partit, el que feia tindre més possessió el Requena que la Unió Esportiva Alzira. Però ara és que està dominant-lo, està dominant-lo i damunt està causant molts problemes. Bueno, ahí un altre tall de Josep Victoria, que ve el jugador de Favara. Ara el rebuig que arriba a peus de Carrasco, Carrasco que volia engaltar, però el baló se li ha anat llarg. Trau la defensa blaugrana, és David López el que la lluita. Gabriel Andrade va ser el primer. S'assenyala la falta en contra de la UDE. Va ser el primer canvi del Cira, Gabri, que avui porta el sol número 15. Per cert, Gabri també està una targeta, no? No, Eder. És Eder, Eder, vale. No sé, li donarà minuteig a Gabri ahir en el mig del camp per oxigenar l'equip, perquè està passant-ho ara mal, eh? L'Unió Esportiva del Cira està passant-ho ara mal. I una nova falta i una nova situació de perill per al conjunt blaugrana. Igual tirar Palomares allà a la mitja punta, creus que ho va fer una tàctica de Xàfer. Sí, sí, és possible, sí. Bueno, doncs pues va ahí Xavi a traure ixa falta a uns 30 metres de la porteria Vicente Flor. Ahí templadeta, la cabotada és roïna del jugador del Requena. Va ser Eder el que protegisca ahí al costat de la línia de fons, marcat per Abarca. Eder que tracta d'anar-se'n. Ahí, línia, falta. I Gamón Cánovas que no assenyala res. I finalment servici de banda favorable a Requena.
La pequeña que segueix apretant, ara va ser Jonathan l'home encarregat de ficar el valor dins de l'àrea. Faltes esperadores, eh? Sí, antes ha sigut Rubel que les ficava dins i ara és Jonathan. Pareix ser que també té bon braç, ahí està Jonathan en llarg. El cap del defensor de l'Alzira, li cau en el rechaz a Ufarte que se la lleva de damunt, però així no n'hi ha ningú. Sí, un jugador del Requena que fa l'apertura perquè torna a muntar l'atac. Ahí era Gozalvo, la passada per a Xavi, bona el tall de Joan i la contra ara que munta la Unió Esportiva Alzira. Se'n va per banda esquerra Álvaro, que també volen que torni a aparèixer. Vinga, a veure David López i va a incursar-se en l'àrea. No, perquè s'ha creuat bé Gozalvo. Ara va ser Álvaro el que li furta el valor al jugador del Requena, però finalment se'n va per la línia de banda. Rapidíssim, Gozalvo, Ahí en la recuperació a David López. Va fer el canvi la Unió Esportiva Alzira. Estem a punt d'acabar el quart d'hora i anem a veure el canvi. David López. David López és l'home a substituir, 13 de la segona part. Anem a aprofitar per a fer una pausa per a publicitat. Minut 13 de la segona, mentre es fa el canvi de David López per Gabri, Alzira 2, Requena 0. Que té totes les papeletes per a eixir del partit és Álvaro, que també hem vist que ja va acatxant els braços i quan es fa això és perquè té ganes de que el canvi anés a recuperar la Palomares. Palomares, oh, Palomares. Bé, Palomares, l'apertura a la dreta era Ufarte, ja el doble Quique Soler, ahí va buscar Ufarte el jugador que l'ha doblat. Quique es desmarca Brian per banda, Brian que se la juga bé al creuament Edgar, que trau la pilota fora de banda. I la Unió Esportiva Alzira que necessita fer-li per lo menos algo més de por al conjunt del Requena, perquè si no es... acabar d'aplacar-lo, perquè si no ara si van a, se troben un gol se'n vindran amunt. Han tingut bones ocasions per aconseguir-lo. Bé, ara hi la pressió de Palomares, que havia pegat clarament en el jugador del Requena. Un Palomares que ha avançat la seva posició i per davant d'aquest doble pivot sense l'enllaç amb el davanter, amb Brian. És dels jugadors que més s'esbaren, Palomares. Bueno, pues ahí Jonathan que havia tallat, ara qui rebutja a servici de banda és Joan Onrubia i va traure Edgar, el capità avui de l'Sporting Club Requena. No, va ser Jonathan finalment. I traga i el valor va per a Xavi, que endarrereix la seva posició per a traure de nou el valor jugat a la dreta per a Gozalvo. Gozalvo té al costat a Nico. Nico jugarà amb Edgar, botant-se ahí a Xavi pel mig. Edgar que creua la medular, ahí encara a Gabri, obri cap a l'esquerra. De nou tocant darrere. Bueno, la pressió ara de la Unió Esportiva Alzira. Xavi que ha contactat amb Carrasco. Carrasco ara és qui obri a la dreta per a Gozalvo. Gozalvo arrere, tocant en defensa. No acaben de trobar ese espai el Sporting Club Requena en un equip de la Unió Esportiva Alzira que està ahí ben plantat defensivament. A veure, buscant una contra. Ahí ha de ser amb la rapidesa de Brian, d'Ufarte o de Álvaro. Baló cap a el córner esquerre de l'atac del Requena. Ahí toca Jonathan, arrere de nou per a Edgar. Edgar ja ahí a tres quarts de camp, posa un baló bo dins de l'àrea ahí. Uf, l'autopassada que s'havia fet amb el pit. Abarca, finalment rebutja servici de banda. Digues, va entrar per part del Requena Jordi i el substitut és Mario, el jugador número 11. Bueno, va estar preparant-se el canvi, la senta de l'àrea, que ara la despeja Eder, li torna a caure el rechazo que la torna a ficar dins de l'àrea, el jugador del Requena. A les mans de Vicente Flores, el conjunt visitante, el que torna a apretar
Ara l'apertura així a la banda dreta per aquí, Quique Soler ja va a buscar el desmarc Brian, ahí busca la pilota en companyia d'ell, ell la trau al mig, ahí la pressió de Gabri obliga a Nico que se la lleve de damunt i entrega el baló sense voler la Jonathan, ahí està recuperant-la, és Alberto, l'apertura que ve, Alberto per a Ubac, però la talla, la Unió Esportiva Alzira recuperant-la, és Eder per a Álvaro, Álvaro que ix per banda esquerra buscant el mig, la passada mala d'Álvaro, Álvaro que està perdent molts balons ahí en el mig del camp i això provoca en seguida la contra del conjunt del Requena que ja està per menjar-se, cuidado d'Alberto que se'n va ix per al mig, cuidado l'atac del Requena, el pas, la passada d'Alberto buscant la posició de Carrasco, però ahí arriba ràpidament Quique i se la lleva de damunt però entrega mal, cuidado perquè pot perdre la Duco que és objecte de falta, ara sí que la pitada i el valor serà per a la Unió Esportiva Alzira. Quan torna a aparèixer que apreta de nou el Requena, va veure el canvi, n'hi ha canvi per ahí baix, no? Sí, sí, és el que he dit jo en anterioritat, se'n va l'11 per el 16. Mario per Jordi, tot i que encara no s'ha produït la substitució i està preparat quan ha hagut novetat en la ciutat esportiva de Vila-real, on el Vila-real s'avança, ha tornat a disputar-se l'encontre i se li avança a l'Oriol, ha resultat també molt positiu el que s'està donant des de Vila-real, però també en la resta d'encontres d'este grup 6 de la tercera divisió, jornada número 19 d'esta lliga 14-15. Bueno, pues ahí el balón que de nou va ser per a la Unió Esportiva Alzira, va ser el jugador Quique, el que traga de banda. Anem a veure el desmarc per part de Brian, també de Gabri, que és el que va rebre. Gabri, que és per al mig, Gabri, que intenta la passada per a Palomares, que no estaven fora de joc. El balón torna a recuperar el Requena, és Carrasco, que munta la contra per a Ubac. Allà va Ubac per banda dreta, el doble perfectament Gozalvo. Gozalvo sigue el recibix, entra en camp de l'Alzira, cuidado, que n'hi ha perill. Ben, el creuament, Eder. I el valor de nou per a la Unió Esportiva Alzira. Per a la pujada per aquesta banda esquerra, vinga a veure si ara té metres Álvaro, tot i que el valor se li va frenant per restar el terreny de xoc, però molt bé, Álvaro se'n va de dos, ara de tres, a veure per aquí li fa la passada. Ui, que bé l'ha tocat amb el cap Jonathan per a passar, per a tallar la passada a Ufarte. Ara era aquí que Soler que volia anar-se'n pel mig, l'obertura de nou cap a la dreta, però Ufarte que controla ahí per davant, aquí que Soler, a veure si la juga cap a fora. Aufa en la segona vegada, ara la passada a la centrada, va a ser ahí la parada Palo de Mares. Catalá, yo creo que era fora de joc, no? De palo. Però de tot però com entrava. Sí, però sí. Els balance, ja ho has vist, o sigui, és un dels jugadors que no se deu haver canviat les botes perquè seguia els balance. Ara l'atac del Requena per banda dreta, de nou Gozalvo, la deixa ahí al mig per a Ubac, que se'n va perfecte dels jugadors de l'Alzira. La combinació entre els dos jugadors, que són els que més mal estan fent-li al conjunt blaugrana, i la falta que acaba de marcar l'assistent de la banda dreta que cobreix l'atac del Requena. Falta favorable al Requena, que tornen a incorporar home en salt, i recordem que la Unió Esportiva Alzira ara, menys mal, cuidado que ha tret ràpid la falta, dix per al mig, va xutar, la deixa en curtet, no estaven fora de joc, dins de l'àrea, xuta. Bona parada de nou de Vicente Flor. Ai, espai que estan tenint-les una i altra vegada. N'ha vingut amunt el conjunt de Requena. Sí, sí. Se n'ha vingut amunt i ara el canvi, ara sí, entra el dorsal número 16, Jordi, en substitució del dorsal número 11, Mario. I això passa quan duguem 20 minuts de la segona part i guanya l'Alzira per 2-0, però el control de l'encontre el té el conjunt visitant. Final de l'encontre a la Celadilla, guanya el Club Esportiu Castelló per 2-0, per 0-2. I això fa que la part alta de la classificació es comprimisca, 31 punts tindria ara l'Oriola en cas d'acabar perdent, 30 l'Ontinyent, l'Atlètic Llevant i el Castelló. Ahí davant molta competició com en la zona mitja, perquè ahí estan tots separats tan sols per 3 punts, però quan està sofrint ser d'Alzira, ara la recupera, va ser el jugador Victòria que fa la passada per Álvaro, de primeres que ve per a... Ai, el control i s'ha anat a Palomar. No vaig a fer comptes de què passaria en la classificació, que després tot i no. Deixem-ho per al final. No. Ho farem mentre estan per els altres equips. Ahí controlava amb el pit el jugador Alberto, la perduda perquè l'han llevada per part de la Unió Esportiva al Sira Ufart, jugant amb Palomares, és darrere amb Gabri, tocant ahí en el centre del camp, i mira que el camp no està en bones condicions, ahí ha caigut Uco, el col·legiat diu que no n'hi ha falta, mare meva, com es varen, ara Eder a la segona, sí que ha pogut rebutjar en llarg, buscava la passada a Brian. Ahí el camp està molt mal, li ha ganat molt espai, eh? Ahí el camp està molt mal.
i un esbaró d'eixos li va donar alguna avantatge a un equip o a l'altre, eh? Tensió, i és, com és el Requena el que està atacant, pues, segon justament... gol del Villarreal a l'Oriola. Ahí está el segundo de Villarreal, pero así seguís guanyant per 2-0 la Unió Esportiva. Sergi, volies? Sí, no, que un moment, que és que ara havia canviat de pàgina, que el Contestano continua perdent 2-2 contra el Gandia en la regional preferent del grup tercer. Molt bé, ahí se'n va Edgar en la posició de mitja punta, la passada per a Ubac, Ubac ahí fa la passada interior a Barca, ara toca Alberto, ens mantenia fora de joc, però bueno, quina combinació de nou ahí de 4 jugadors en la frontal de l'àrea de la Unió Esportiva Alcira. El canvi de disposició tàctica per part de Luis Escudero el que ha propiciat és que tinga molt més jugadors que arriben des de la línia de mitjos a la posició d'atac, o sigui, s'incorporen molt més jugadors i això està creant-li dificultats, moltes dificultats a la Unió Esportiva Alcira perquè li crea superioritat en el mig del camp al conjunt del Reguera. Entonces, per això està passant tan mal la Unió Esportiva Alcira. Així, pues, té que fer alguna cosa més el conjunt blaugrana per a, torna a dir-ho, per a veure si pot assustar algo més a l'equip visitant. Queden 22 minuts per arribar al 90, més el que afetisca el col·legiat. No pita ni una falta, Se suposa que era falta d'Edgar sobre Brian, com dia Salva, no es xula absolutament res. És Xavi el que toca construint el joc, a veure si ho fa cap a la dreta per a la pujada d'Ubac. El valor se li va massa llarg i mira que el camp és ample. Però servici de banda de nou favorable a la Unió Esportiva Alcira, que traurà Josep Victòria. Minut 68 i mig. Ahí va Josep a traure, buscant Álvaro, que la toca de cap cap a Palomares. De nou Álvaro, Palomares ahí amb el pit, però falta. Que barbaritat, sí. Totes les que són de l'Alcira, les xiulen. Antes hem vist clarament l'espenta que havia passat. I ara, no, en serio, és una situació que és un poquet estranya. Bueno, ara sí va produir-se el canvi, anem a veure. El tercer i últim. Perquè va esgotar els torns de canvi, va entrar Pablo de Mingo en substitució. De Gozalvo, que hi ha causat molts problemes a la Unió Esportiva Alcira per aquesta banda dreta. I de Mingo, que es situa així ja en l'interior esquerre. Ara explicarem el canvi que ha fet, perquè i Diego va entrar en breus, perquè ha adelantat la posició de Nico. El que ha fet és variar la dreta. Ara enseguida estem el valor per a Català, el Català que la deixa per a Xavi, que s'incrusta ahí entre els dos centrals, però li entrega la pilota, en este cas a Gabri, que li deixa la pilota molt bé per a Ufarte, que va tindre avantatge. Anem a veure la centrada d'Ufarte, cama dreta, tropeça en el jugador Pablo de Mingo, que acaba d'entrar i que estava més fresquet, i provoca un córner favorable a la Unió Esportiva Alcira, que crec que és el segon de tot el partit, no? No es fallen ahí els contes perquè han sigut poquets, s'ha sabut escapar algun, però tenim anotat el segon. Bona l'autopassada ahí que s'havia fet Ufarte, però per velocitat li ha guanyat la posició ahí Pablo Domingo. I aquest córner que es trau al punt de penal no arriba perquè Edgar la trau amb el cap. És Quique Soler el que la torna a posar. Molt bé, des de darrere Gabri, ahí en la frontal de l'àrea, cap a l'esquerra, va fer la passada molt bé amb l'empeine i Palomares fora. Entre Palomares i Joan, els dos entrant ahí amb molta força. Quina classe que té Gabri, com li ha pegat en l'exterior. L'exterior. Aquesta centrada es dices que està a l'alcanç de no massa jugadors. Bueno, ahí ara, mentrestant, el Requena de nou atacant per la dreta. Atenció, perquè el rebuig d'Eder no ha segut bo. S'interna en l'àrea el jugador del Requena, que cau davant. S'ha tirat a terra Joan Onrubia, però sense cometre penal. I és córner el tercer per al Requena. Segueix havent opcions per als dos equips. Ara Brian i Álvaro, dos dels jugadors de la Unió Esportiva Alcira, que es veig més tocats físicament. I atenció, perquè segueix creant situacions complicades el Requena en els jugadors a valor parat. És ahí, s'ha centrat a punt de penal, la va traure la defensa blaugrana, que va muntar la contra, a veure aquesta velocitat d'Ufarte. Ufarte que es retira per obrir cap a la dreta per a Brian, que l'espera. Ahí va a buscar-la Quique Soler, ai, entre Quique i Brian, encara que l'Alcireny aconseguís controlar el valor per a Brian. Ahí el doble per a veure si la torna, no, preferís anar-se'n pel dins. Brian, la passada per a Palomares, vol retall, el segon també, l'obertura, molt bé
pensat per Palomares, va la centrada, no, preferís passar l'arrere, Álvaro, vinga, Álvaro va a fer el zigzag cap a l'esquerre, si se'n va, no, se'n va de dos, el diferent cap a esquerre, fora! El tenia agarrat clarament de la camiseta, Álvaro, des d'aquí ho hem vist, com la camiseta, el jugador de la Requena tenia agarrat de la camiseta, Álvaro, però ha volgut fer ell la jugada individual, un Álvaro que... A veure, va a fer el canvi la gira, se'n va Brian, va entrar en este cas Diego, davanter per davanter, i el jugador que tenia targeta, Diego, perdó, Brian, es retira del terreny de joc i entra en el seu lloc Diego. A tot això queden encara 18 minuts. Més l'afegit per a la conclusió de l'encontre. Segueix guanyant l'Alzira per 2-0. És el moment en el que anem a aprofitar per fer una pausa per a la publicitat. Bueno, s'acaba de produir una notícia fatal per a la Unió Esportiva Alzira perquè al intentar despejar un baló, el central de la Pobla Llarga, Joan Onrubia, l'ha despejat en tan mala sort que l'ha tirat dins de la seva porteria i el conjunt visitant del Requena que va a disposar d'un quart d'hora per a fer sofrir a l'afició de la Unió Esportiva Alzira. Recurta diferències, el conjunt visitant ha marcat Joan Onrubia en pròpia porta. Alzira 2, Requena 1 i ahí està atacant de nou. Ara l'Unió Esportiva Alzira, el baló és per a Dulco. Dulco que va fer l'apertura a la dreta, cuidar el tall d'Ubac. Eder per a Victòria, Victòria que va jugar més a la dreta on estava Álvaro. Álvaro que va encarar ahí a Nico, se'n va Álvaro cap al mig. Bé, Ixel, perfecte, Álvaro. Álvaro que busca el set tocat, passada entre línies. Per a Diego i el baló a les mans de Català. Quina llàstima i que Palomares no haguera tallat per a poder agafar a ese baló. Per a Diego ha quedat massa llarga i és el que no volia en el 2-1 a un quart d'hora per a la conclusió i que ara posa en complicacions a la Unió Esportiva Alzira. No tindrem ni un partit tranquil. No. Atenció a l'atac, cuidao. A Boreita internada per la dreta, atenció! Quina passada havia fet Ubac. Buscant ahí el remat d'Abarca i finalment s'ha avançat molt bé ahí Joan Onrubia per a rebutjar el baló a córner. Que quantitat de problemes que està creant l'Ubac en aquests moments a Josè Victòria, però a més moltíssims problemes els que està causant, li acaba de traure a un jugador ahí de baix de la porteria. Atenció, el córner torna a obrir-se el baló, ahí la despeja els defensors de l'Alzira, és Victòria el que la toca, ahí va quedar-se l'Ufarte, Ufarte per a Diego que està fresquet, vamos Diego. Oh, Diego, quin control, que desastre. En un 1 contra 1 que anava a quedar-se pràcticament Diego i en el control la tira fora. De nou jugant el Requena i atenció perquè el partit s'ha complicat molt per a la Unió Esportiva Alzira, estem en el 31 de la segona part, guanya per 2-1. I ara amo i senyor el Requena. Sí, el conjunt de la segona part blaugrana s'ha entregat. Li ha entregat el baló al conjunt visitant. És Pablo de Bingo el que toca i per banda esquerra el baló per Alberto. Alberto que obri cap a la dreta. Bé, ahí avançant-se Diego, ha d'ajudar moltíssim els seus companys. Estan esgotats després del partit que s'està desenvolupant en una. Luis Uñol Picó cada vegada pitjor. Diego López, así en la part dreta de l'atac blaugrana. Que bé serà anar de dos, vinga. A veure Diego si la posa cap arrere. Ai, no contacta bé. Però atenció perquè se l'obri. Palomares, però l'obri, l'obri, l'obri. Gol de la Unió Esportiva Alzira.
correcte, Diego, de dos jugadors, amb un error d'atacar per darrere, l'ha posat dins de l'àrea, Palomares per a Gabri, Gabri que li l'ha tornat, Palomares que li l'ha posat de nou al del Genovès, i amb sang gelada de Killer, aconseguís el seu cinquè gol de la temporada, torna a ser el màxim golejador de la UDE, al tira 3, Gabri, Requena 1! Bueno, pues avui és el dia de les jugades genials, perquè hi ha que veure la jugada que s'ha marcat així en banda Diego, anant-se'n de dos defensors ahí, que pareixia el més complicat del món, li entrega un passe fora de l'àrea, fora de l'àrea, al jugador de l'Alzira per a que remate, el baló li cau a Palomares, que regira i l'aguanta molt bé, i quan pareixia que anava a xutar l'ha xafat, deixant-li la... a Gabri, que tornava a vindre de cara, i ahir en tota la tranquil·litat del món li l'ha ficat a la part dreta de la porta de defensa per català. I menys mal, perquè això li va donar un poquet de tranquil·litat a la Unió Esportiva Alzira, ja que el gol del Requena pues, l'haver pogut ficar molt nerviós. Així pues, quan ens arribem ja quasi al minut 80, o el que és el mateix... al 35 de la segona part, l'Alzira que guanya per 3 gols a 1, perdó, i a més els 3 gols del partit, 3 autèntics golasses, és que hem pogut veure avui. I salva gràcies a Déu que l'Alzira ha fet el tercer, perquè dubte que l'Alzira haurà aguantat este quart d'hora amb esta pressió intensa que estava oferint el Requena. No, el millor que podem contar és la presència ofensiva que està tenint el conjunt blaugrana, i el bé que estan resolent-la, o sigui, perquè tot hi ha que comptar, o sigui, no són jugades casuals les que han provocat els gols de, ni errades en este cas dels defensors del Requena, sinó bones actuacions per part dels davanters i dels homes ofensius del conjunt de Juan Encaneta. Ahí està jugant el central Nico, que ara ha vingut a ocupar aquesta part del centre de la defensa. Edgar l'ha desplaçat molt més a la dreta, com si fora un lateral dret, encara que això segueix jugant en tres centrals. Ahí està traient la Duco entre línies, però la torna entregada a Xavi, un jugador que ha dirigit perfectament el joc del Requena. El baló per a Ubac, que ens ha causat moltíssims problemes de naus en Ubac per banda. Que bé ho ha fet Ubac, este jugador, des de luego que avui... Mare de Déu, lo que acaba de fallar el Requena ara. Jo crec que havia pitat algo, no? No, perquè l'assistent no havia alçat el banderín i res d'això. Pues lo que acaba de fallar... La que acaba de fallar el Requena... El davanter és... I és que em pensava que havia pitat l'àrbitre. Atenció, perquè va fer el tercer canvi d'Alzira. Va retirar el dorsal número 4 a Palomares i va entrar en el seu lloc... Mayol. El jugador Mayol. Anem a veure com reestructura l'equip. Pues jo... Palomares anava a Farança, sí que és cert, ha fet molt de desgast ahir, però Álvaro està totalment fundit, o sigui que... I l'Alzira esgota els canvis, vamos, o sigui, agafa el tercer, entra Mayol... Ovació per a Palomares. Sí. Palomares ha fet una llavor de desgast terrible, Ovació sonora. I, bueno, ja no li queden més canvis a la Unió Esportiva Alzira. I anem a veure... el que dona de sí en avant el partit. Ahí està lluitant en el mig del camp de nou Xavi, que fa l'apertura així a l'esquerra per a Pablo que retrasa per a Jonathan que va jugar ahir en curtet per a Xavi, li l'entrega a Nico que ix per el mig tocant-la en companyia d'Alberto per a Edgar que ix cap al mig en el baló controlat, busca la combinació en un Ubac que mos ha tornat locos per ixa banda dreta. La segona part, el bon partit de en este cas de Josep Victòria, ha vingut un poquet diluït per la gran actuació en la segona part d'Ubac, que li ha causat tots els problemes del món, no només ell, sinó damunt de la Unió Esportiva Alzira. Torna a tindre la Requena en atac, ara a veure si la recupera, ja que se n'és contundent Diego per robar-hi ese valor ahir. Diego està fresquet, torna a tindre la Requena, és Xavi que la protegeix, la deixa de cara per a Diego, rep la pressió de... Álvaro, però ja havia pitat falta. Se assenyala la falta, com no, favorable a l'Sporting Club Requena, que toca ahí per mitjà d'Alberto, se'n va de Diego. Alberto la posa de cullera i a l'esquena d'Eder, i tira de Vicente Flor. Afortunadament s'ha fet també el baló. Vinga, no se pot escapar d'aquest partit. És que amb un 3-1 encara no podem cantar victòria. Home, si fa un gol el Requena, que l'acaba de tindre. Per això, és que com...
les oportunitats han sigut prou millors per al Requena que per a l'Alcira, tot i que avui ha gaudit d'un grandíssim encert. Falta. Està clara de Gabri. I ara targeta. I targeta per a Mare Gabri. L'arbitratge, a pesar de lo que d'això no m'agrada res, eh? O sigui, l'àrbitre és molt... La tercera de Gabri, no sé com tu. Pues, el de fa dos setmanes Alba va ser molt pitjor. Anem a veure si el conjunt de Juan Ancanet és capaç de mantindre aquesta avantatge que té el marcador. De moment el tercer gol sí que és de veres que ens ha donat més tranquil·litat. I ahí està de nou en atac el conjunt del Requena. El Requena però trau bé Mayol, balonada llarga i a buscar la velocitat, la carrera de Diego, el rebuig ha segut de la defensa blanc i negra. Se'n va per l'esquerra Pablo Domingo, que va posar la centrada. Ella la passada per baix, l'ha tallat molt bé una vegada més Quique Soler. Quina ajuda de nou de Juan Ufarte. És impressionant. Molt treballador avui. Com està treballant i totes les setmanes oferís un recital. Quan no és en atac, és en defensa. Ahí és Xavi el que controla en l'organització del joc. A la dreta per a Edgar, este que juga amb el seu company Nico. Més obert i el servici de banda de nou favorable a l'Sporting Club. 83,5, 6,5 per arribar al 90. Més, suposem que 3 minuts vaig afegir el col·legiat Gamón Cánovas. Ahir la passada expert en la frontal de l'àrea, rebuig a la defensa blaugrana, tot i que el rebuig en llarg és recuperat per els zaguers del Requena. Juguen amb Xavi. Xavi fa el retall tot sol per veure qui l'eixís per la passada, opta per anar-se cap a la dreta i supera Mayol a veure l'entrada d'Ubac, la centrada, bé, la trau amb l'escuela, ahí Eder, i controla, la toca Diego de talonet, no és per a floritures perquè hi ha recuperat el Requena per mitjà d'Alberto, nova passada de Cullera a l'estil del futbol sala. Ara trau la defensa blaugrana, la protegeix ahí Mayol. Molt bé, sí, des de darrere, Gabri, i falta, com no, favorable al Requena. I targeta. No? Per a Eder. És un altre que es perd el pròxim encontre. La targeta groga per a Eder. No he entès aquesta acció, eh? No, l'àrbitre ja t'he dit que l'arbitratge... No està tenint sort, els dirà, enguany en els àrbitres, eh? És a dir, no sé si... No sé, bueno, això són ratxes, no? Però el Counter Wheel, a partir d'avui només veient les faltes que s'han anat produint. Home, contra l'Acero Salva no va passar res estrany. Va ser un bon arbitratge. No hi ha targetes. Pots... Va rebre 3 targetes l'Acero i cap l'Alcira. Bueno, atenció a la falta, que és perillosíssima. Es situa Xavi en el valor. Ubac. És Ubac. Ubac. Bueno, este serà Ubac o Ubac? Pues no ho sé, deixem en Ubac la SEAC pues final valenciana, sí. Ho deixem ahí, que ho hem estat diguent durant 85 minuts. Ubac, que la trau, ahí també la pegava suaveta, però ha topetat en els caps de la tanca blaugrana, i valor que se'n va a córner, el quart per al Requena, que trau, volien traure en curt, no, prefereixen ara jugar-la a la llarga, s'ha llegit quasi bé. En l'anterior opció, ara juguen ahí, la cabotada, para, uf! Ha parat ben situat Vicente Flor, però de nou, cabotada ahí de Pablo Domingo. Pues ahí está el balón en la mà, traient-la per a Ufarte, que està ara canviat de banda, el balón que li cau en el mig del camp a Gabri, que s'enix perfecte per al mig, així el desmarque que li dona aquí, que com no... L'apertura per a Duco que aguanta la pilota, li l'entrega a Quique que fa la passada entre línies. No s'havia donat compte de la presència de Gabri, però la recupera Gabri. Bona passada per ahí, per a Álvaro, que ja no li queda gasolina. Apreta el seu defensor, Nico, que li l'entrega al porter que li dona de nou a Nico. Encara li queda su parte per a pressionar ahí a Català. És Nico de nou el que controla, volia jugar-la per a... Català, però ha vist que tenia en la línia de passe a Ufarte, preferís anar cap endavant, esa barca, ahí s'interposava Mayol, la passada cap a la dreta d'Alberto Aborés, l'entrada d'Ubac, Ubac que va a xutar, vol fer el retall, el balón que rebutja la defensa blaugrana i monta la contra l'Aude, per mitjà de victòria, que juga cap bona, a la dreta, vinga, que bona, anem a veure per què va ser Álvaro, que va encarar en l'àrea, s'ha de frenar, ahí té Nico davant d'ell, i fa el retall, que bona, la passada per Ufarte, gol!
Kovačević, que se quedava sense possibilitat de xutar directament a porta davant la presència de Noé, de Nico, i l'ha passat per Auforte. Este ha vist que el porter català cedia una miqueta cap a la seva dreta i s'ho augmenta amb cama esquerra, que no és la bona d'Auforte. Ha posat el valor perquè entrarà a poc fins al fons de la xarxa. 87 de partit, al Sira 4, Requena 1. Bueno, pues de nou la contra mortal del conjunt blaugrana a un Álvaro que tenia avantatge en carrera. El que passa és que com la gasolina ja la tenia justeta, ha decidit retallar i ha deixat entre els dos defensors el baló per a l'entrada per el mig d'Auforte, que en cama esquerra picant el baló en suavitat davant de l'eixida, de la mitja eixida que havia fet català, i ha establit el 4-1 en el marcador. I això és un resultat... És excessiu, per al que no, ha sigut un, home, jo crec un i l'altre equip... Que el Requena ha tingut dos o tres ocasions molt bones, molt bones. El que passa és que el futbol és efectivitat i avui està tenint molta efectivitat la Unió Esportiva Alzira. I, a més, en bones combinacions en atac, que és el millor de tot això, perquè tots els gols que hem vist aquí han sigut gols preciosos. Ahí está atacando de nuevo el conjunt visitante, el pilota que espera per darrere la portería. David, no, que de manera, por favor, que me desconecten el micro porque vaig a desenllotar, uy, que no me dice nada. Sí, que vaig a apagar el radio en jazz, por favor, que Chimo, no sé qué. Xavi. Que apague el radio en jazz porque si no se sentirán fritures. Bueno, pues ves montando ahí baix, en la sala de prensa, para que no nos pase... ninguna cosa rara. Per favor. El Cullera segueix guanyant 0-1 i gol del Torre Llevant contra l'Atlètic Llevant. Madre meua, l'Atlètic Llevant que estarà en 29 i el Torre que es posa en 30. 31 Oriola, 31 Oriola, 30 el Castelló i l'Ontinyent, 30 també el Torre Llevant i 29 l'Atlètic Llevant. Madre meua. Pues ahí apretar la banda de dalt on està Pronte, que arribarà Pronte a la Unió Esportiva Alzira. Ahí està Ixim Álvaro per la banda dreta, és el doble perfectament el jugador Diego, el valor que segueix lluitant Álvaro, la pilota que es perd per tot a poc, era Mallol el que anava en Álvaro, i Álvaro que reclama la falta. Ja s'ha complit el test reglamentari i són, quants són? Tres són els que van afegir-se. Anem a estar ahí ja pendents d'aixòs tres minuts que corren a partir d'ara. Recordem la victòria clara en el marcador, però no en l'encontre de la Unió Esportiva Alzira, 4-1. Ahí està Joan de nou en atac a l'Alzira. Diego que veu una passada entre línies i la deixa de nou per a Mallol. Mallol que va fer la centrada. Diego està en fora de joc. El baló ha tropeçat en el defensor. Va a Pedres per fora de banda. No, la torna a aprofitar Ubac. Eix com una bala. Ha trapegat Ubac. Eix per el mig com un camió. N'hi ha que veure este xic la velocitat que té i la força. Ahí en la pilotada en llarg hi havia dos jugadors enganxats de la Unió Esportiva Alzira. Un d'ells era Álvaro, l'altre era Diego. Álvaro totalment fundit. I la pilota de nou per al Requena, que busca el camp de la Unió Esportiva Alzira. Ara és Alberto. Alberto ahí des de la zona de mig centre. L'apertura per a Pablo. Pablo la baixa. La pressió encara d'Auforte, que no me canse de repetir-ho. Quin jugador de la Unió Esportiva Alzira, en quina condició més bona està. Un dels més veterans, per cert. Ahí està jugant l'Quique Soler. El més veterà, 30 anys, el més veterà de l'equip. Pues ahí està, la dada, ahí està tan important. Quique intentant recuperar-la per l'Espanya i a Pablo en atac. Ahí està Pablo Domingo, la juga amb Alberto. Alberto, que a veure si la passa cap a la dreta. Hi ha una Requena abatut després de tindre moltes arribades i possibilitats d'aconseguir més d'este gol, que a més tampoc l'han marcat ells, que l'ha marcat Joan Onrubi en pròpia porta, i seguís tocant ahí en atac de nou Alberto per la part dreta del seu atac, jugant curt a veure perquè va posar la passada interior ben tallada ahí per Onrubia, que trau en llarg per a la posició de Diego. Diego que vol encarar ahí la pujada, és l'arribada d'un altre jugador del Requena el que ha impedit que Diego poguera progressar. Es queda estès a terra. Els jugadors del Requena també tenen que estar fundits, perquè jugadors com per exemple com este Carrasco,
Ahí está Ubá, que torna a eixir per a Xavi. Xavi des del mig del camp ja va buscar la zona d'atac de la Alzira. Este per Alberto, Alberto que va a jugar entre línies de nou per a Ubá. Ubá que fa la passada interior buscant al davanter Barca, que la deixa de nou a la dreta per a que siga, en este cas Nico. Nico més a la dreta per a Edgar. No, no era Edgar, era un dels incorporats. Intenta la passada, però no pot arribar, eh? Nico, que des de central, fica't tu, està on ha anat per a continuar. I el partit que està ja a punt de concloure, perquè ja duem dos minuts d'este test de descompte, i el partit que s'endurà els tres puntets que li vindran de meravella a la Unió Esportiva Alzira. Així és, amb este resultat se n'anirà fins als 27 punts. El conjunt de la Unió Esportiva Alzira no podrà superar el Cullera, que momentàniament encara està guanyant per 0-1 en aquest tram final d'encontre. Final. En aquests instants finalitza el partit amb este resultat favorable a la Unió Esportiva Alzira de 4-1. Bueno, pues victòria del conjunt blaugrana, victòria del primer partit a casa de Juan Ancanet, i tres punts importants perquè, i ha que dir-ho tot, la Unió Esportiva Alzira en aquests moments està a 4 punts, eh? A 4 punts del primer classificat, o sigui que encara que estiga el 7 en la classificació, es queda a 4 punts del primer classificat.